fa por. Però no et pot fer por estar amb gent, Glòria. Hem parlat d'això moltes vegades. Ets una persona normal que té una malaltia crònica que avui dia es pot controlar molt bé. Però és que jo sí que em veig diferent. Jo no havia tingut mai tant de pit i les cames tan primes que semblen dos pals. La gent ho ha de notar. I què? Però a veure, i els que es queden calbs, què els passa? Res, no els passa res. Doncs això mateix t'ho has d'aplicar tu. La medicació t'ha produït una lipodistròfia, però és lleu. I el teu virus està molt ben controlat. Això t'hauria de posar contenta. És molt difícil que no se n'adonin. Glòria, deixa de pensar tant en els altres. Algun dia hauries de parlar amb el Robert. T'aniria bé, n'estic segura. Necessites poder-ho compartir amb algú, Glòria. No pots carregar amb tot això tu sola. I crec que el Robert et podria entendre molt bé. No sé jo. Mira, jo crec que t'aniria molt bé anar a alguna ONG que treballi sobre la sida. Ui, no, per favor, això sí que no. Jo no la vull deixar, vostè. Ah, no. Sí, a mi no m'has de deixar. És a més... Però és que no li vull dir a ningú. Trobaràs persones que estan en la teva mateixa situació. I crec que et poden ajudar molt. Jo no ho vull dir a ningú. Xavier. Hola. És que m'he llevat i ja no hi eres. És que no t'he volgut despertar. Que estàs treballant? Sí, sóc a la feina, sí. Jo ja faig tard avui. Em mataran. Mira, ja pots passar. Però mira, si no els agrada que em facin fora. Perdona, però és que t'he de deixar, tinc una reunió. Ah, sí, tranquil·la. Et truco després. Però ens veiem avui, eh? Un petó. Sí. Fins ara.